La mise es el colofón, el punto final de toda una tasca realizada durante todo un año. Es el lloc on els més menuts poden ensenyar la seva tasca audiovisual feta. És també una reivindicació de l'educació audiovisual a nivell mundial. És també ensenyar un poquet el que s'està fent en diversos països del món, des de Corea del Sud fins a l'Argentina, passant per els Estats Units, deixa tasca al voltant i a favor de l'educació audiovisual. És una plataforma de relació entre els millors professionals que hi ha actualment en tot el món i que ho posaran per uns dies a València com la capital de l'educomunicació a nivell mundial. Hi ha països on l'educació visual està contemplada i reglada i se treballa sistemàticament. Abans he esmentat Corea del Sud, per exemple, o els Estats Units, on es considera com una matèria més de treball i d'estudi. Nosaltres així, a València, a l'estat espanyol, encara no hem entrat en això. Esperem que la mise valga un poquet com a reivindicació d'aquest punt. Hem rebut la mise aproximadament unes 600 pel·lícules de 60 països i dels 5 continents, de les quals tenim temps per a projectar unes 260. Pel·lícules, sobretot, jo m'agradaria remarcar així, és la interculturalitat, la mostra del colorit d'aquestes pel·lícules i sobretot la frescura, perquè el 80% o 90% d'aquestes pel·lícules estan fets per xiquets o per joves i tenen una altra manera de veure les coses. Va dirigir també, a més dels professionals de l'ensenyament i de l'audiovisual, a xiquets, xiquetes, als joves i al públic en general, perquè el que van a veure en la gran pantalla és una mostra tan perfecta, tan bona, de les millors pel·lícules fetes per adolescents, que fins i tot, jo vull dir-vos que se poden veure en totes les pel·lícules sense caure en cap moment en l'avorriment. La missa en si no és tan sols projeccions de pel·lícules, sinó és una gran festa. És una gran festa de l'audiovisual en València i de València cara al món. Podem trobar tallers de zoòtrops, de doblatge i també conferències xerrades on els millors especialistes mundials, a més així vinguts in expressum a València, es mostraran un poquet i debatran l'avui i el demà de l'educació audiovisual en tot el planeta. Realment el que és la gran missa dura una setmana sencera, encara que els actes principals estan condensats en 20, 21, 22 i 23. Tenim la cerimònia d'apertura el dia 21, divendres, i la de cloenda el 23, diumenge. A més, també en aquestes dues cerimònies tindrem actuacions musicals, la veritat que prou potents, molt interessants, tant fetes per xiquets com per a xiquets, i per a adults també, o per a joves adults. També tenim paral·lelament una sèrie de conferències, són 9 conferències, 9 xerrades i una taula redona on podrem trobar des del treball psicològic de la imatge, fins i tot un treball mèdic del que es comporta a la salut, a més una taula redona fantàstica on fins i tot ve la directora de programació infantil de la Filmoteca Britànica, el degà de la Facultat de Beijing, de Pequín, de Comunicació Audiovisual, entre altres representants del Ministeri d'Àustria o de l'ECFA, i a més tindrem també la presentació de les universitats de Corea del Sur presents en el monogràfic, i sobretot hi ha una xerrada que van coincidir en Taiwan a la vegada, és d'un professor de la Universitat de Kyoto, en Japó, a la vegada este home és director de cinema, d'animació, i es va fer una xerrada impressionant, jo la recomano, on a la vegada que es fa la xerrada està fent una animació on una nina cantarà en València al final. Jo la recomano molt vivament. A la missa podrem veure tant cinema professional, un cinema molt interessant, cinema independent, no el típic cinema comercial fet per a xiquet, sinó un cinema de països més exòtics. Tenim pel·lícules professionals de Tunísia, tenim pel·lícules professionals de Taiwan, de Canadà, de molts indrets que són realment molt interessants, a més de pel que diuen, per la forma de contar-ho. Això seria com un 20-30%. Després n'hi ha un 70% de pel·lícules fetes per joves, per xiquets,
y que además encara que la calidad de vegades no es la mejor del món a nivel técnico, vos aseguro que el missatge, el que podemos ver allí, la forma de contarlo, es fantástico. De vegades puede estar moltes hores cara a una pantalla mirando este tipo de cinema. Tenemos en cuenta que se ha hecho una selección bestial de todo el producto que ens ha arribat y que es el mejor de la producción mundial feta per joves y per xiquets. Es curioso que en el siglo XXI, en el que estem vivint ara, el segle de la imatge, a les escoles encara continuen treballant, se continua treballant, amb un mètode llibres del segle XIX. Actualment, on els impulsos són a base d'imatge, de comunicació, de so, els xiquets i xiquetes coneixen, saben utilitzar, però no coneixen els codis de comunicació. Aleshores, són molt fàcilment manipulables. Jo quasi que és millor seria ensenyar molt bé a un xiquet o una xiqueta com utilitzar un ordinador, una càmera, un telèfon mòbil i ensenyar-li també els codis de treball, els codis, la forma de manipular que hi ha ahí, perquè ells, a partir d'ahí, sàpien quin és el missatge que els arriba. D'aquesta manera podem aconseguir una societat molt més democràtica. El concepte de media literacy, que actualment està molt en boga, s'està parlant en mig món educatiu, el que així diríem alfabetització audiovisual, seria el gran problema d'això és que se queda molt en l'àmbit intel·lectual, se queda molt en el llibre de pedagogia i passa poc a la realitat quotidiana, no se treballa. Aleshores, hi ha un grup de bojos, un grup de gent que estem empenyats, que estan empenyats un poquet en que això passi del camp teòric al camp pràctic. És per això un dels grans motius de la missa és poder ensenyar aquests treballs, aquesta realitat, aquest fruit del treball dels xiquets en una gran pantalla. La missa també pretén que sigui un fòrum de posada en comú, un fòrum d'intercanvi d'experiències, perquè no ens quedem també en quilosatge una mica en el que se parla d'educació audiovisual com una cosa que està ahí i que no se pot moure tampoc. També, tot té un canvi, tot progressa, evidentment la tecnologia està avançant molt, moltíssim i nosaltres pretenem que siga pues, un lloc on totes les noves idees, totes les noves experiències afloren. I és que el nivell de participants que venen guanya a xerrades i taules redones pot ser que sigui dels millors que mai ha estat en un festival de cinema educatiu. La directora de programació infantil de la Filmoteca Britànica, del British Film Institute, Joana van der Meer, Karl Brouwer, que és el director de Media Education en Àustria, el degà de comunicació audiovisual de la Facultat de Beijing. És un gent molt interessant que està aportant noves idees, noves tendències, a més de que han estat vivint molt, molt de temps en això. També, per exemple, podem trobar... Hi ha una experiència molt interessant a destacar que m'agradaria és... Sabeu que en Corea del Sur els xiquets estan molt estressats, hi ha una nova fira que treballen allí en xiquets que utilitzen l'animació per a aquietar-los, per a tranquil·litzar-los. La missa en si, l'any passat, quan va néixer, no va néixer com un festival competitiu. Tanmateix, sí que enguany hem adoptat els premis tindran de missa a les produccions escolars valencianes. Estes tindran uns premis on el jurat serà un jurat infantil. Ningú adult votarà, sinó seran els xiquets i xiquetes, joves, qui voten a la pel·lícula triada, de les pel·lícules valencianes. Després també tindrem de les pel·lícules de la secció internacional, la secció oficial, només farem, donem un premi a la pel·lícula més vista a la sessió de les tendes de campanya. Hi haurà unes tendes de campanya que es diu El meu cinema en un iglú, on el xiquet i la xiqueta podran triar la pel·lícula que volen. Podran veure una, dos, tres, quatre, vint, 26, i en total, la pel·lícula més triada i la pel·lícula que més agrada als xiquets i les xiquetes tindran un premi. Els premis en la missa no són mai econòmics, és una estatueta, una mostra, és un reconeixement, perquè no és justament, no volem potenciar la competitivitat en cap moment, no la mostra, l'ensenyar. A més d'això, també enguany encetem una nova secció, que és una mostra d'un país en concret. Enguany comencem per Corea del Sur, per motius molt concrets, particularment jo, porto ja treballant
en educació audiovisual, en la educomunicació, assistint a congressos, donant xerrades, en festivals de jurat. I tot això farà un parell d'anys, tres anys, va tindre un colofó en Corea del Sur. M'explique, Ainhoa Verástegui, que és la coordinadora del festival, i vam estar en Viki, és un festival estupendo que es fa en Busan, la segona ciutat de Corea del Sur. I a partir d'ahí va néixer la idea de fer el festival este, no com a còpia, no és una còpia, però sí que va ser la inspiració de la missa, va ser el festival Viki de Busan. Aleshores, enguany és Corea del Sur, i per l'any que ve, pràcticament segur, ja tenim a paraula que el país que s'estudiarem serà els Estats Units d'Amèrica. Són molts anys els que porto treballant la comunicació audiovisual, l'educació audiovisual, les escoles, d'una manera voluntària. Molts anys en el que estic establint relacions internacionals, assistint a festivals, a conferències, donant xerrades, fent tallers en joves de mig món. I l'objectiu de la missa era un poquet, o sigui, replegar tot això que durant molts anys he anat replegant, i hem anat replegant també a Ainhoa, que és la coordinadora general de la missa, la coordinadora de programació, m'ha acompanyat a molts d'aquests viatges, i és una forma de traure, o sigui, de portar a València tots aquests coneixements, posar-los en comú, i fer durant uns dies de València un centre de l'educació audiovisual a nivell mundial. La missa és un festival de treball voluntari, fet per molta gent i a low cost, no a cost zero, perquè això és impossible en la societat actual, però a low cost. És una gran organització actualment, hem crescut moltíssim, de 5-6 persones que l'any passat, actualment són moltíssims, no vull dir persones, perquè clar, sempre me deixaria molta gent fora. Esto és tan difícil, la veritat és que portar aquestes iniciatives endavant és dur, costa, però s'hem reunit un grup de gent que estira amb il·lusió, amb ganes, també és una mica un somni. També és una mica un somni, també poder demostrar que no fa falta animalar de diners, grans pressupostos per a fer un gran treball, un bon treball. Una gran sorpresa l'any passat va ser la quantitat de gent que va vindre de fora al primer festival, a la primera missa. I sobretot la visió, com veure la teva ciutat, València, en el sud d'un estranger, però no d'un estranger turista, sinó d'algú que ve a aportar coses, no només economia ni a fer fotografies. Aleshores, València, pot ser que quan més viatges, més vols la teva ciutat, més la coneixes, més la veus reflexada en l'exterior. És un poquet donar-li aquest toc cosmopolita que té València, que fa que la vulguis més. València és una ciutat molt interessant, de vegades massa carregada de tòpics burgs, però que vist des de fora la fan voler més. València és una gran ciutat, una ciutat meravellosa en moltes coses positives, que evidentment, si heu vist l'espot de la missa d'enguany, està fet a posta. Volem també ensenyar la nostra ciutat, volem ensenyar el bo que tenim ací. Enguany, després de l'èxit de la primera missa, la veritat és que les institucions han entrat en força en l'organització. Des de Conselleria, que estan donant un gran suport, un gran recolzament, Diputació, Ajuntaments, el gran paper que té enguany la Universitat, que té molts actes també fora de la missa i dintre de la missa, dins del ventall de la missa té molts actes. La veritat és que ens sentim prou respaldats, prou apoyats per aquesta base social i per la institucional a la vegada. I també estem segurs de que el recolzament social, el recolzament dels mitjans de comunicació, tant a nivell València, a nivell estatal, com a nivell internacional, que va funcionar molt bé l'any passat, seguiran sent un pilar molt important que ha fet que la missa continuï sent un gran referent i puga continuar endavant posant a València com la capital del món de l'audiovisual educatiu. Si aconseguim que la missa siga un gra de sorra en el coneixement, en l'amplitud de criteris dels nostres més joves i també de tots els ciutadans, jo penso que l'objectiu estaria més que acomplit. Ja tenim una base prou sòlida, una estructura sòlida de festival que segur perdurarà durant molts anys, esperem. Per sempre, benvinguts a València, benvinguts a la missa i esperem que gaudiu del festival.